Doncs molt bé. Bé, doncs us presento, la Natasha i l'Oksana i en Manel. Abans de posar-nos en situació, simplement, com que ell no us coneix, us presenteu una mica d'on sou, quan fa que sou aquí, 3 o 4 coses, perquè ell us conegui una mica. Jo em dic Natasha, soc de Rússia i fa 6... Natasha. Sí. Em dius com s'escriu? Crec que ho sé, però... Com s'escriu? El meu nom? Sí. Natasha. Ai, perdona. I que més soc de Rússia i fa 6 mesos que visc aquí a Barcelona i... Només? Però abans vivia aquí en 2006, vivia aquí un any estudiant. I què més? Ja està. I tu, Natasha, Oksana? Em dic Oksana, s'escriu O-K-S-A-N-A i soc d'Ucraïna. O-K-S-A... Fa 3 anys que visc a Barcelona i abans de venir a Barcelona vivia a Canadà per 7 anys també. Molt bé. Bé, doncs elles, com que han avançat molt, fan l'examen de segon, que és una mica diferent del de primer. Llavors tenen unes fotos que ara ens explicaran una mica. A veure, Natasha. En aquesta foto es veu que hi ha hagut un terratrèmol força greu i hi ha una casa destrossada completament. Em sembla que als Estats Units, al sud dels Estats Units. I la família que vivia en aquesta casa, per sort, no hi estaven perquè estaven preparats i es van marxar de casa abans del terratrèmol i es van quedar a la casa dels seus pares. Molt bé. I tens unes... Bueno, les preguntes eren una mica per si tu les vols anar contestant, Natasha. Jo personalment no he tingut mai ninguna experiència com aquesta, per sort, però quan viatjava per Japó em quedava en casa dels meus amics i em deien que cal dormir lluny de les finestres perquè pot haver un terratrèmol i les cases estan fetes de plàstic, moltes cases. Ah, sí? Ostres, jo tampoc ho sabia. Perquè així el dany que es pot produir és més petit. Natasha, perquè tu has viatjat al Japó? Quan fa que vas anar al Japó? Fa 6 anys més o menys. I vas estar gaire temps? Vaig estar 3 setmanes. 3 setmanes? Perquè ahir viu un amic meu que vaig conèixer aquí a Barcelona quan estudiava espanyol
li vaig conèixer i després em va convidar a visitar-li a Japó i ell també va viatjar a Rússia on jo vivia. Molt interessant. I alguna cosa que et va agradar del Japó o que et va sorprendre? Sí, m'agrada molt viatjar, m'agrada tot. Sobretot el menjar asiàtic m'agrada molt i això I us podíeu comunicar en anglès o... Amb el meu amic. Amb el teu amic no, amb altres persones. Amb el teu amic suposo que en espanyol, no? En espanyol, però hi havia dies quan jo em quedava a la casa dels seus avis i ell no hi estava i els avis no parlaven només que japonès? Només que japonès. Jo tenia un diccionari i podia dir coses que volia, però no entenia res. Molt bé, molt bé. I la teva foto, Oksana? La meva foto hi ha un home que està llegint un diari i també hi ha una pila bastant grossa de diaris posant a la taula. Crec que és una activitat que fa normalment i perquè hi ha tants diaris a la taula, perquè este home és una mica desesperat perquè no té la feina i no li agrada endreçar la seva habitació, és una mica desorganitzat. I crec que està llegint una secció del diari d'anuncis de la feina i després de llegir, quan acabi de llegir, crec que posarà el diari a la mateixa pila. Ti has trobat en un sitio. Sí, en una situació similar, quan vaig venir a Canadà fa 10 anys, estava buscant la feina també i vaig trobar la meva primera feina per un diari. Un diari, sí. I de què era? Era en una botiga, d'assistenta d'una botiga. I també tenies la taula així tota plena de diaris? Sí? Buscant, sí. Molt bé. I escolta't, parlàvem del Japó i tu del Canadà, no? Quant temps vas estar al Canadà? Jo vivia allí per 7 anys. 7 anys, és molt de temps, Oksana? I què tal t'hi senties tu al Canadà? Coses que t'agradaven, coses que no tant? M'agradava, la gent és molt agradable, molt oberta, però em sentia una mica diferent. M'agrada Europa més, perquè soc d'Europa. Tradicions i diferents coses m'agraden més a Europa aquí. Perquè em sembla que Espanya o Catalunya és més assemblat a Ucraïna que a Canadà. Molt bé. Però 7 anys és bastant temps, Sí. I allà primer vas treballar en una botiga, era? En Canadà, sí. I després vaig venir a estudiar en escola de turisme i treballava a l'agència de viatges i després ensenyava a l'escola de turisme també. I tu ets casada, no, Oksana? Sí. I quan fa que ets casada? És el meu tercer marit. És el teu tercer marit? Sí. I oficialment vam casar per 4 anys. Fa 4 anys? Fa 4 anys. O sigui, aquí o allà? Ell és de Rússia, ell és ucraïnès també, però ell va
viure a Moscou i jo a Canadà quan ens vam conèixer. Per viure junts vam decidir venir a Europa i ens agrada Barcelona, per això vivim aquí. Un punt comú, Barcelona. Molt bé, doncs ara el que fareu ja és la situació. Elles tenen també una situació, ens la podeu llegir en veu alta perquè el Manel... Ahir vas quedar amb un amic o una amiga i no hi vas poder anar i tampoc li vas poder trucar per avisar-lo o avisar-la. Avui li truques per explicar-li què et va passar i per què no hi vas anar i no la vas poder avisar. Dóna-li tota la informació. Aquesta és la situació. La meva és al revés. Ahir vas quedar amb una amiga i no va venir i tampoc et va trucar. Avui et truca per explicar-te què li va passar. Demanar-li tota la informació. Molt bé, doncs vinga, aquí dues actrius que es posen a actuar. Ring, ring. Hola, dia. Hola, Oksana, soc la Natasha. Què hi ha? Molt bé. Escolta, ahir no vaig poder venir. Ho sento molt. Què et va passar? Mira, és que hoy tinc un examen de català, avui tinc un examen i ahir volia estudiar però no tenia el llibre del segon. Vaig anar a la biblioteca a cercar el llibre però no hi vaig encontrar el llibre del segon, només hi havia el llibre del primer i vaig anar a l'altra biblioteca i després quan et volia trucar Sí, per què no me vas trucar? sí, jo te vaig esperar. Sí, ho sento molt, però és que em vaig quedar sense bateria del mòbil i no vas trobar algun telèfon fix? Bueno, en casa no en tinc, però tampoc estava en casa i a la biblioteca no hi havia telèfon públic. Molt bé, ara tot és clar. Ho sento, ja quedarem demà, si no passa res. Molt bé, doncs ja està. Doncs ja heu acabat. Ens veiem, moltes gràcies, i ens veiem dilluns. Moltes gràcies.